Ja està tot preparat per a les tradicionals festes del Grau, que es celebraran del 12 al 16 de juliol, en honor a la Mare de Déu Blanqueta i la Verge del Carme. Les activitats més destacades són l'arribada amb vaixell de la Verge, l'ofrena i la processó marítima. A més, també hi haurà jocs per als més menuts per les vesprades i revetlles per la nit. I moltes gràcies a la Junta de Districte, a l'Ajuntament de Gandia. Si no seria per ells, aquestes festes no es podria fer, i més en la situació que ens encontrem tots. Però sí que és veritat que enguany ens han tirat una miqueta més a l'aire per muntar la Monte Carlo, per fer alguna cosa de conjunt, en el gran conjunt que fa l'Ajuntament de Gandia en tot el que és els espectacles que van a fer de bous, de tots els cantants, que això ressalta, o es comencem a ressaltar nosaltres una miqueta en l'acabament que faran ells en tots els grans cantants que venen, que això és una cosa molt bona pel turisme. Unes festes de tanta solera que durant tants anys venim fent any darrere any sense ninguna interrupció.